una altra banda, respecte a la neteja de les urbanitzacions, que aprofito ja per recordar també que tenim una reunió demanada des del dia 5 de maig, ara deu fer un mes i 20 altres dies. No hem tingut resposta. La reunió demanada era per parlar precisament d'aquest tema arrel de, entenc, que nosaltres no ens han de venir les queixes, però no ens arriben nois, el que ja se les han de traspassar. Arran de moltes queixes, preocupacions i consultes. Llavors, aquesta reunió seguim esperant, no sé si tenim algun calendari previst o no, però ja que no ho tenim de moment, aprofito per preguntar-vos tres coses concretament. S'ha fet una neteja massiva d'arbres, i ara no m'entro a parlar com s'ha deixat i si s'ha netejat o no s'ha netejat, perquè vosaltres mateixos heu explicat que hi havia queixes dels veïns. Se'ns generen tres dubtes aquí, principals. Per una banda és aquesta contractació, aquesta feina, aquest servei, a càrrec de qui va, qui el financia, o qui el contracta, qui el paga, qui el cobra. Per una altra banda, un tema de normativa que justament s'ha anat a tallar, tot i que sembla bastant, no? Si més no estrany, només els arbres grossos. Els arbres grossos són els que protegeixen el sotabosc que no creixi. Si es tracta de prevenció i neteja, i només deixem els arbres petits, aquell sotabosc, que feia molts anys que no li tocava el sol i ara li tocarà durant tot el dia, el més probable és que creixi desmesuradament. Per tant, això, junt amb tot el munt de branques que hi hauria d'haver des de fa ja no sé quant temps, fa que som, mes i mig o el temps que portem, i acaba l'estiu malament amb les temperatures que tenim, això és un risc. O sigui, ho estem fent per prevenció, però estem generant un risc important. Per això parlava del tema normativa, perquè si no tinc entès hi ha una normativa que estableix distàncies entre troncs, distàncies entre copes d'arbres, diàmetres de troncs a tallar, i justament si fem un tomb i donem, tot i no entendre gaire, mesurar pams encara en sabem. Llavors, els únics arbres que queden, més aïllats, són els petitons, els que no protegiran aquell sotabosc que no creixen. I per últim, ja que no es protegirà el sotabosc, m'agradaria saber si heu teniu previst algun tipus de manteniment, perquè durant aquests propers 2, 3, 4 anys, que tot això anirà regenerant d'alguna manera, aquest sotabosc tindrà un creixement molt important. O sigui, penseu que no li tocava el sol i que ara li tocarà a tota hora. Per tant, el risc d'incendi és major. No sé si teniu previst algun tipus de manteniment. Finançament, si se'ns adequa la normativa i manteniment de la situació actual que tenim. Eren les tres preguntes respecte a aquest tema. Sí. El tema de l'organització. Primer, ho estem fent ara o hauríem de pagar els veïns? Ho hauríem de pagar els veïns. Primer, el que estem netejant és parcel·les que eren antics camps de cultiu, com els 30 anys de l'autorament de bona part dels veïns, és un bosc, és un pinar. Però allò formalment no és un pinar. Estic plens a plens, per tant no sé fem una acció en un bosc, sinó que estem netejant parcel·les deixades de la mà dels propietaris. Els dos grans, Mare de Penyes, Estela i Bellaviu, d'un seguit de particulars que també tenen capaços de dir més. Per tant, primer, responsabilitat dels veïns. Dos, les múltiples queixes que tu has begut, jo t'agradaria comentar les vegades que no és econòmica, m'ho diguis, perquè hi ha 3 queixes. Jo els dic que vinguin, però és qüestió de confiança. Doncs, s'equivoquen perquè els ha de reclamar som nosaltres. Per exemple, el govern, no? Sí, però aquestes noms i cognoms, perquè moltes, quan és a dir que n'hem vingut 3. 2 per escrit i una veïna que va telefonar, i res més. Veiem les fotos que això és l'estat de l'organització avui, quan la feina encara no s'ha acabat. Per tant, evidentment, desforestar un àmbit és complicat, és una feina bruta, evidentment. La feina l'ha fet i l'ha coordinat amb l'enginyer forestal, perquè ningú de nosaltres en sabem, i tot s'ha fet respectar la normativa. Per tant, primer, la neteja serà massiva o no serà massiva? Jo no sé si t'hi expressat mai per aquests boscos, jo sí. Un perill, i un perill molt gros, és a dir, portem potser 15 anys netejant les franges, i després, a més, unes franges consolidades, el perill era el foc interior Mare de Penyes.
alguna cosa que fes un foc, o que fes un foc, la por, que diu sempre que és el foc interior. Després d'intentar de tant en tant enviar cartes periòdiques als aficionats, als veïns, recordar-los el seu deure com a propietaris de mantenir la finca neta. La llei d'urbanisme, per desgràcia, no ens ajuda als municipis petits. La llei d'urbanisme acaba dient si el propietari no fa, vostè ajuntament contracta un servei i neteja l'urbanització vinculat al seu propietari que li pagui. Nosaltres tenim petit i no tenim capacitat de perseguir bona part dels propietaris que facin administració, i menys pagar amb mitjans propis la neteja d'urbanització. Si no ho pot fer. Jo conscient del perill de gent que té pins a tocar de casa de la finestra. Aquesta vegada no és l'oportunitat d'aquesta gent de forestal que feia anys hi anava a Maladera. I aquesta és una altra. Aquesta feina m'ha costat un duro a l'Ajuntament de Riudecanyes. Quan aquesta empresa se li va adjudicar la neteja de la franja de Riudecanyes de Montclar, vam parlar amb aquesta gent i els vam dir si els interessaria, a canvi de la fusta, netejar les parcel·les interiors de Riudecanyes. I així van acceptar. Com que podíem fer una tala massiva indiscriminada, vam decidir contractar un tècnic forestal, que fem nosaltres, que és un tècnic del Consorci de Llevaria, perquè ell els marqués, ell controlés. Ell anava a un esprai i anava marcant quins arbres tenim de tallar. Jo crec que la majoria de les de Riudecanyes, la gent està contenta i respira. A banda de les molèsties puntuals de l'acció de neteja, que la gent ho agraeix, perquè eren conscients que tenien un risc molt gran, uns boscos molt bruts. I per tant, primer, no costa res al poble i als veïns, compleix estrictament la normativa, reitero, no compleix. El que vostè li sembla una tala massiva és una tala normal de tota la vida, d'acord amb els metres que toca entrar a l'arbre, que són 6 metres, ara no memòria, que pugui equivocar. El bosc respira millor, permetrà que aquests arbres s'obrin i per tant donaran més garantia, i per tant jo tinc això clar. La feina no s'ha acabat. Com deia abans, hi havia un problema de la zona que els treballadors ho han treballat, i el tema de treballar un dels equips. En principi han d'acabar aquesta setmana, si no és de nou. Com hem pogut veure, això està prou net, evidentment, amb algun racó hi és, si voleu veure, us deixo les fotos. Això és avui, que he fet anar a la possible veure-ho. Evidentment, alguna molèstia, sí, són màquines pesants, són molèsties, i l'he produït les disculpes d'algun veí que ho ha patit, perquè no m'ho agrada. Han posat en contacte aquest veí amb les empreses i sé que algun servei s'ha pagat. Però n'hi ha 3. 2 rebotons, com hem dit aquesta tarda. Un veí que se li va dir que tragués els cotxes i no els va voler treure i se li va advertir, em sembla que algun dany hi ha hagut, però és per culpa del veí que no el va voler arrencar. I tercer, una veïna que m'ha semblat molt vingut d'una rama li ha doblegat una tanca de metàl·lica. Però, òbviament, no ha vingut ningú més. Són molèsties de cirolls, d'una branca que deia que no parat, perquè una estructura d'aquestes és complexa, que cada vegada és complexa, però en general els veïns de Riudecanyes respiren millor en quant a seguretat. No és perfecte, però aquell bosc espès, brut, especialment al barranc de la Boixa i altres àmbits, ara és una altra cosa. Ara, si només tinguéssim un foc, seria més fàcilment atacable i apagar-lo el més aviat possible, que abans hagués pres amb un bocí i un viu al Sadurní, per exemple, i no l'haguéssim apagat del protest del bosc. Per tant, jo entenc que l'acció ha sigut sense cap cost pel municipi, seguint la normativa estrictament forestal, encara que no tenen forestal, disculpar les molèsties del país si hi ha sigut. Evidentment, haurem de vetllar perquè en el futur les coses canvien. Jo sé que hi ha voluntat del govern que s'analitza de recuperar la llei d'organitzacions que va fer al seu moment per tindre un poder més executiu, perquè aquests veïns no compleixen les seves funcions de netedat, es podria fer alguna cosa, perquè els temes són moltes de Riudecanyes i molts altres no tenim capacitat de perseguir. I haurem de garantir que això no es torni a embotar. Intentarem que el govern tiri endavant això. La feina ha sigut bona. La feina no s'ha... Entenc que haurem de fer una segona etapa per acabar de consolidar, però la feina tothom reconeix que és una bona feina de seguretat de la gent que viu i que per això ho han fet. En quina part de tots aquests arguments que trobo molt coherent amb un sentit comú, però en quina part no hi cap una reunió informativa al país? Perquè quan jo veu una organització, la trobo que no sé per què, que estan tallant, les etiquetes al tard, que m'explico un carrer, si a mi prèviament m'han dit separar aquest taxi i aquest objectiu, tal com m'ho has explicat ara mateix, i tindrem aquests inconvenients, als quals potser heu de treure els cotxes, potser tindreu algun problema, demanem disculpes de previ, perquè sabem que aquesta situació es podrà donar
gestionar, i aquests veïns no se senten desprotegits, desinformats. No ho dic ningú. Això va coincidir, ho vam comunicar pel ple. Això ho vam comunicar no pel ho ple. comunicat per escrit. Això ho vam comunicar pel ple. No se pensa. Va començar... No, no s'ha fet una reunió amb ells. No, va fer una nota de premsa, en el moment, i la carta l'ha enviat just perquè no us hem fet contestar res. La vam enviar perquè els veïns us van tirar damunt. L'empatia no es pot fer una actuació així sense avisar els veïns. L'empatia va ser molt poca, davant d'aquesta situació va ser molt poca. Una, va fer una reunió amb els bombers contra els incendis. No havia de ningú. Aquí l'interès que han preguntat els veïns per parlar de mesures contra incendis. Per tant, no en treguis les coses fora de lloc. Fem una reunió especial amb els veïns organitzatius, no en fem cap. Cap. Segona, cap mentre vull escoltar les mesures d'autoprotecció en cas d'incendis de l'organització. Al seu moment, això va ser l'any passat. A mi no m'ha arribat. A mi no m'ha arribat i és una organització. Això s'ha parlat l'any passat o l'altre. Vist com fa 2 anys aquí, Ja ho Està fet, no estava jo. A mi no m'ha arribat. Van vindre 5 persones, 3 de Montpà i 4 de Mar de Rodecall. I molt pocs que I està clar que s'ha de netejar i s'ha de condicionar la organització. Però teníem feina amb l'Estavet i altres accions i no vam poder enviar abans, simplement això. No teníem les coses de fora de lloc. La necessitat de la intervenció amb la no comunicació. Una pregunta. Consideres que és correcte que no hagin sigut informats? Perquè jo no. No, és que la carta la vam enviar tard. Però fa un mes i mig que roda això. Per tant, consideres que és correcte una acció? Perquè un exercici d'autocrítica és sa, és sa. A partir de l'altra feina i s'ha treballat la carta per enviar. Bueno, però això comporta que hi hagi hagut malentesos i coses que no importa. No. No importa la llei. No importa. Hem hagut seguretat. Empatia, sobretot. Sí. Empatia. És molt important, Sí, per això dic, l'error va ser no enviar-la a temps. Perquè no eren altres feines, i no vam poder enviar-la a temps. Doncs, cony, endarrerim la feina, un parell de dies o 3, se'ls envia la carta i la gent ja sap el que Sí, però la feina... Ja per una altra. La feina està. Ja veia que es feia. Sí, veiem, però només veiem unes màquines que saben tot. Sí, no sé si és passat, I no sé si heu vist el diàmetre. Sí, però no sé si heu vist el diàmetre, els criteris que heu seguit, o que ha seguit el tècnic de parlar dels arbres. Si vols, a la pròxima reunió que faci la Diputació, la Generalitat, de mesures contra incendis, us aviso i deixeu amb mi, que jo ja ho faig, i llavors m'haurà de dir com es Però del que s'acorda allí, el que s'ha fet, no sé si és... Ja t'ho he dit, un tècnic forestal. Pensa que el foc... A veure, sembla que allí s'hagin fet criteris únicament econòmics. Així de clos ho dic. Perquè tot el que s'ha tallat són els pins més grans que hi havia, els que tenien més fusta. Escolta, vosaltres dieu, a partir d'ara vosaltres aquí ja hi esteu veient un interès econòmic quan no n'hi ha. No, perquè l'empresa, és el que li interessa la pensa que fusta. el foc, si ens hagués vingut per la part de dalt, el foc que et comença a parlar de les colpes és molt més important que tot que el sotabosc. I és quan s'hauria carregat tota la gent de l'organització. I és el que s'ha fet, ampliar i deixar els arbres més que no són tan grossos, perquè aquests arbres s'hi faran grossos, i no tocaran les copes per dalt, que era el perill que hi havia davant d'un incendi. I si vols vés a preguntar, o ja et dic, a la pròxima reunió que facin en qualsevol d'aquests llocs, jo us ho diré, si voleu baixar, entendreu tot el per què s'ha fet això. I el bé que s'ha fet. De cara a la seguretat dels veïns. Que és l'únic que s'ha fet. És l'únic que s'ha fet. És per Malentesos, dic que cap. Sí, malentesos molt, jo tampoc en tenia que passar. Sí, però nosaltres no hem rebut dic, 3 persones. No importa, jo passo perquè l'organització no entenia que passava tampoc, Jo no entenia que passava aquí. Després del dia del ple ho vam parlar. Sí, però no entenia que era tant això, Ni molt més ni la forma ni I perquè quan aleshores pregunteu això... No, clar, no, dir que des de moments que es faria una neteja com s'havia fet altres vegades. No, sí, va,
d'aquesta informació no s'havia fet mai. Claro, Però però això Però no és no aclarida. és de drets de la franja, que l'altre és Amb aclarit. aquesta informació Això no és una aclarida. Per tant, tu tens forestal, que no. Per tant, No, ara ningú fa clar que no és una aclarida. Qualsevol que passi per allà els fos les mans al cap dels fills que no arriben a trobar. I a més, Això són figures d'exemple a la resta de els Catalunya. comentaris sobren si estan fonamentats. T'he dit que un llei forestal que decideix el que està net. No va ser l'empresa el seu lliure criteri que va triar el que li va semblar. Això va agafar un tècnic forestal. I aquest noi és el tècnic forestal del consorci de la Selva de Bahia, podeu parlar amb el president, com a sempre és un regidor de Petit, i pregunteu si aquest noi està capacitat de fer la seva feina. I no ha fet la seva feina. Això ho vam contractar perquè ha fet la seva feina. I que no anava marcant amb un punt el que s'havia de tallar, amb criteris d'esponjament de bosc. Primores, ell és l'especialista. Jo també hi ha pins grans, però si feien falta. Amb un criteri tècnic. Perquè això que tu dius, que si tens una empresa el seu llibre criteri, com tu dius, jo he anat al gros i ja està. No, aquesta persona m'ha quedat aquí, fet falta, ja està. Un criteri absolutament tècnic. La consciència que són tots grossos els fills. Però el criteri que ha faltat ha sigut de l'empatia i informació. Això Per mi és una decisió personal de ja ho cadascú. enviat. El criteri personal, que respecte de cadascú. No, estic d'acord. Tenim una carta preparada i no la podem enviar per a altres feines. S'havia d'enviar 2 mesos abans. Pero yo considero que es més assumible una sorpresa que no me envíen una carta que no obligui a ver notícies, que s'ha cremat tota l'organització. Considero. Clar, però no No ha passat. ha passat. No, No ha passat, no ha no sé si passat. no és bronca. No ha de passar de mà. Un règim de queixes. A informar no perquè vingui al fons informes. Bueno. Això, però hi ho volia fer abans i no va poder ser. No entenc perquè les queixes sempre m'ho fren a l'altre. No entenc això. És un dels misteris de la casa. Exacte. No, no sé. El govern som I no nosaltres. ho direm, no cal que donem El govern som nosaltres. Sí, No són persones, no? És que a mi em pare una cosa que m'ho acabat d'aclarir, cal que ho repeteixo. Hi ha una cosa que cal d'entendre, que hem d'entendre, tots mos agradi més o mos agradi menys. Aquí en aquesta taula som 9, potser que mos acompanyen. Dels 9 que hi som, si us fixeu, som 5 a un costat i 4 a un altre. I això vol dir que hi va haver gent del poble, que vam voler que fossin així. Per tant, tenen tot el seu dret d'aquells representants que van voler tenir a l'Ajuntament en altres que les preguntes que els doni la gana. O sigui, estem desacreditant contínuament tota aquella gent. Jo m'ho pensaria al revés si em diguessin això. Per què venen a fer preguntes aquí i potser no les fan a segons on? Les venen a fer aquí perquè va haver gent que van voler que aquests 4 fossin aquí, que no hi eren. I això, mos agradi més o mos agradi menys. Però és que estem en un bucle. Sempre estem en un bucle. Si tu m'alegues que hi ha una gran crisi social que pregunten què hem de posar un espai per posar bombones, que hi ha una gran crisi social, que hi ha múltiples queixes, múltiples queixes. Si amb el tema de les bombones hi ha una necessitat de servei, la repartirà si convé la motiu i la brigada, però porten noms. Si hi ha una necessitat d'un servei, porten noms. Les queixes dels veïns, jo puc compartir de la Maite el tema de la informació. Us assumeixo el retard. Perquè és una desinformació a queixes, és a dir, si hi ha hagut danys i molèsties, doncs jo, com a govern, ho volem saber, per parlar, no es per queixes, per parlar amb l'empresa que tingui cura. És a dir, quan em rebre la queixa d'un rebentó, em van dir que està pensant, que no sé com vull, i ho veuré bé, però entenc que pugui passar, perquè l'estella triturada entenc que no cal. I constantment, quan rebíem un torn de queixa, parlàvem amb el Jerkov, que és aquest tècnic, i dèiem, escolta, hi ha atenció, que s'està molestant el veí, què passa? Controlar que netegin, és a dir, si no sabem nosaltres les queixes dels veïns, no podem actuar i resoldre les legals. Però si tens per escrit una queixa, no va dir que no ha rebut resposta. No és veritat. No ha rebut. No les Per part de l'empresa no ha rebut resposta. No les preguntes que feia directament. Per exemple, Però no era res el que t'estava qüestionant aquella. Preguntar el seu interès no era important. Perquè ella t'ha preguntat directament unes coses, van contestar unes altres, per tant, la seva inquietud no va ser resolta. És que no sé. La següent qüestió és si realment contestar una carta físicament és una resposta o si realment el contingut d'aquella carta té importància.
Ja m'he fet una carta prèvia explicant què és el que havia passat. Però per exemple, si hi ha un problema, l'hem de detectar. Si algun veí ha un dany, hem de saber-ho per actuar. Si no, no sabem, potser no torna a l'hora i una tanca. I si voleu que alguna molèstia a casa, ho hem de saber el més aviat possible per poder actuar. Per tant, nosaltres, si no tenim una constància que l'Ajuntament, no podem actuar. I també no contesteu, senyor Maria, perquè ha sigut així, No, me consta i a tu també. l'important del veí és que li Tenim la instància corresponent, no han tingut la resposta. O que l'obligues tu. No, jo no he fet cartes, igual que cartes Perquè si la resposta no ha tingut... No, a veure quina volia. Bueno, potser no sabem Pregunta-li a veure, si com ens parlen de saber. A banda d'això, si hi havia tantes queixes, les hem de saber, però això no podem actuar. Potser és un problema que no la sabíeu, no podeu reaccionar a temps. Només un problema, que també té les conseqüències a més. Bueno, jo us havia preguntat una tercera cosa. Quina previsió de manteniment teniu d'aquest sotobosc? Perquè si hem de preveure, i ens queda molt clar que hi ha una bona feina feta en pro de l'extinció d'incendis i la prevenció. Ja té respost. I dic que Com ho farem? no, que hi ha un canvi legal que entenc que està preparant i que els publicitats ho assumeixin, però és la seva responsabilitat. No, mirant, Això de és ser una expectativa, no un pla. Actuarem segons És una expectativa que pot ser, però no és un pla. No, assegurarem... No, és un És una pla. expectativa, però no hi ha res fet ara mateix, ni aprovat, ni subvencions, ni res. No, tindrem un pla de Rafa i un Ah,